De forces polítiques catalanes. Amb l'assistència d'especialistes de diversos països, ahir es va cloure a Sitges el primer congrés internacional de paraciències. L'astrologia, el vampirisme i l'ufologia són alguns dels aspectes tractats. El tarot, l'esperitisme, la bruixeria i els bioritmes també han estat presents en el congrés de Sitges. Segons que van explicar amb demostracions pràctiques, totes aquestes paraciències utilitzen des de fa un temps la tecnologia més moderna. Així doncs, a la interpretació de les cartes astrològiques o del tarot, que fa la persona que es dedica a aquest ofici, ara es pot afegir l'ajut de l'ordinador. En el congrés també s'ha parlat dels ovnis. Segons que s'hi va dir, la darrera aparició d'aquests objectes va tenir lloc l'11 de juliol passat davant de 200 persones. Pogué constatar com les intel·ligències a l'espai van accedir a passar tres vegades per postos preestablerts de coordenades celestes a sobre del punt considerat com importantíssim lloc fortalesa espiritual de Catalunya i del món sencer, qual és la muntanya sagrada de Montserrat. Els reunits de Sitges també han dedicat part de les sessions a conèixer la música còsmica. Concretament, s'hi va presentar la composició Highly Sweet, dedicada al famós cometa. Durant els mesos d'estiu, moltes ciutats d'aquí.